L'Ajuntament de Terrassa impulsa el projecte Terrassa 4.0 a la indústria de la ciutat. L'ha presentat en una jornada que ha analitzat les implicacions en els entorns industrials i la seva aplicació en diferents sectors, tot plegat a través de la transformació digital dels processos productius. Bona nit, el Sant Cristòfol va gaudir ahir de la seva merescuda recepció institucional a l'Ajuntament després de guanyar un triplet inèdit al club. Campió de Lliga del grup 2 de la Primera Catalana, ascens a Tercera Divisió i campió de Catalunya Amateur. Ha estat un reconeixement en un any difícil econòmicament, però històric per al club parroquial. El teatre principal serà aquest cap de setmana l'escenari d'una marató de teatre amateur. Entre 7 companyies no professionals i representaran 7 obres. Una divendres, 3 dissabte i 3 diumenge. És la mostra 7 de teatre. Transformar digitalment tots els processos productius que conformen la cadena de valor de la indústria per crear fàbriques intel·ligents. Sobre aquests pilars neix el projecte municipal Terrassa 4.0 que s'ha presentat aquesta mateixa tarda. L'Ajuntament impulsa el projecte Terrassa 4.0, un nou concepte per adaptar el sector industrial a les últimes tecnologies digitals. Aquest dimecres, al Viver d'Acceleració Empresarial, Quadrant 0, s'ha presentat una proposta que busca incorporar l'alta especialització en els processos de producció. Que durant aquest mandat, des de l'Ajuntament de Terrassa, hem impulsat el Pla de Desenvolupament Industrial de la ciutat, que no deixa de ser una eina de planificació estratègica per fer polítiques d'impuls a la nova indústria, tant de suport a la ja existent o de modernització de polígons industrial o de suport a la indústria o d'impuls a la nova indústria. L'acte ha servit per presentar un estudi de l'Escola de Negocis, la UNCET, que reflexa el nivell d'incorporació a les empreses de les tecnologies vinculades a la indústria 4.0. Una detallada enquesta feta entre unes 1.000 empreses de la ciutat i que deixa un mapa dinàmic sobre el nivell d'implementació de la indústria avançada. Un estudi que, entre d'altres conclusions, mostra el predomini d'una baixa implementació de les palanques o aquells aspectes analitzats, com la impressió 3D, la robòtica col·laborativa o la monitorització i control remot, entre d'altres. Hi ha molt poques respostes en fase de prova pilot o implantació parcial. El significat de prova pilot o d'implantació parcial no vol dir que ho estic fent ara, no, perquè la resposta és no, ho estic fent ara, però ho estic implantant ja. És que no hi ha encara la visió de fer proves pilots en el sentit de que la indústria 4.0 sigui quelcom que ha de transformar la teva organització. El concepte Indústria 4.0 es basa en la transformació digital de tots els processos productius que conformen la cadena de valor de la indústria, amb l'objectiu últim de crear fàbriques intel·ligents. Aquest any, des del Servei d'Innovació, s'ha iniciat el programa Aquest 4.0 per facilitar i acompanyar les empreses de la ciutat en la seva incorporació a la indústria avançada i els aspectes tecnològics associats, com ara la compra pública innovadora, un nou instrument administratiu per al foment de la innovació empresarial. Alfredo Vega fa una crida a la responsabilitat política i ciutadana i al diàleg permanent per preservar la convivència. Ho ha fet en un comunicat fet públic aquest dimarts. Davant l'actual situació política i social, l'alcalde defensa la llibertat d'expressió, però lamenta que algunes manifestacions legítimes comportin situacions de certa tensió. Per això demana respecte a les diferents sensibilitats. En paraules de Vega, cal vetllar perquè l'espai públic sigui un lloc de llibertat d'expressió i convivència de tothom i per tothom. L'alcalde, que aposta pel diàleg per no alimentar la crispació, lamenta la proposta de Ciutadans que demana neutralitat institucional en edificis, espais públics i mobiliari urbà. Per Vega és una acció deslleial que només pretén alimentar el conflicte. Per al futur, Vega demana a la ciutadania que es manifesti amb el màxim de respecte i recorda que la llibertat d'expressió no ha d'excloure els qui pensen diferent. Doncs precisament en aquest sentit, en el de les manifestacions polítiques en espais públics, el PP no està satisfet amb la gestió que n'està fet l'Ajuntament de Terrassa. Els populars terrassencs ho han expressat en una reunió amb el portaveu del partit al Parlament, Alejandro Fernández.
per tornar a la redacció, la pujada de la Fontvella és una mica... El Partit Popular de Terrassa no està satisfet amb la neteja dels símbols de l'espai públic ni amb el manteniment de la gestió de residus que es du a terme a la ciutat. Veïns i militants del PP s'han reunit aquest dimarts per reclamar una millor neteja a la ciutat, tant pel que fa a la retirada de les reivindicacions polítiques com el servei de neteja dels espais destinats als contenidors. Nuestro ayuntamiento, que gobernado desde siempre por los de siempre, por el Partido Socialista de Cataluña, actúe con toda la rapidez que los vecinos de Terrassa creemos que tiene que actuar. Muchas veces no se retiran los plásticos amarillos cuando toca, muchas veces no se retiran las cruces amarillas, no se limpian los grafitis, no se limpia la pintura, y eso añadido a la suciedad o a la falta de gestión del espacio público del Ayuntamiento de Terrassa, pues es algo que nos preocupa como partido. Aquesta reunió coincideix amb la visita a Terrassa del portaveu del Partit Popular al Parlament de Catalunya, que ha donat tot el seu suport de cara a les eleccions municipals d'aquí a un any a l'actual regidor del partit amb representació a l'Ajuntament. És que l'Àlex i el seu equip aquí a Terrassa, amb una situació especialment complexa també des del punt de vista local, fan una tasca bona, és un equip renovat, un equip jove, de gent que entenem que les properes eleccions municipals, malgrat la dificultat, poden incrementar la seva representació municipal, cosa que no passa a tot Catalunya, s'ha de reconèixer, però que aquí sí que passa. Fernández Álvarez també ha descartat postular-se per formar part de la directiva del partit a Catalunya, ara que el Partit Conservador viu intensos moments de canvi arran la dimissió de Mariano Rajoy com a president estatal del Partit Popular. Com s'ha d'establir la futura tarifa de l'aigua de la nova empresa municipal? En primer lloc, hi ha d'haver una consulta oberta a tothom, a ciutadans i entitats, que podran fer les seves aportacions. Ho poden fer fins al 19 de juny. S'hi pot participar via correu electrònic. L'Ajuntament obre una consulta pública prèvia per elaborar l'ordenança fiscal que ha de regular la futura tarifa de l'aigua de la nova empresa municipal. Es tracta d'un procediment administratiu que fins al 19 de juny recollirà les aportacions de la ciutadania, empreses, entitats i agents implicats sobre l'instrument fiscal que ha de permetre la recaptació pel bon funcionament del nou servei. El reglament diu que s'ha de demanar l'opinió dels agents més representatius sobre els problemes que es pretenen solucionar amb l'iniciativa, la necessitat i l'oportunitat de l'aprovació, els objectius de la norma i les possibles alternatives reguladores. I tot això abans que el nou servei entri en vigor quan finalitzi la pròrroga de la concessionària i gestioni el servei la nova entitat pública empresarial local a partir del 10 de desembre. Tota la informació relacionada amb aquest procés previ al projecte d'ordenança es pot trobar al portal de Govern Obert de l'Ajuntament, on també s'hi pot participar a través del correu electrònic. El passat 22 de març, el ple municipal va donar definitivament la llum verda al canvi de forma de gestió del servei de l'aigua i del reglament de subministrament domiciliari i estalvi d'aigua del municipi. Vots en contra? Una xerrada. Aquest dimarts s'ha pogut veure al Cinema Catalunya Trileros del Agua, del director Ricardo Camaza. Es tracta del primer documental d'investigació periodística que analitza la privatització de l'aigua a Espanya, que atribueix a grans multinacionals que han convertit un dret humà i essencial en un negoci lucratiu. El treball dona veu als col·lectius ciutadans que han estat silenciats en alguns mitjans de comunicació. A més, explica l'entramat polític, econòmic i financer que envolta aquest tema. La projecció a Terrassa de Trileros del Agua s'enmarca en les activitats del Dia Mundial del Medi Ambient. Sin embargo, hoy en día sigue abasteciendo de agua a muchas zonas ciudadanos de Jerez que no pueden pagar este... I l'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, s'ha reunit aquest matí amb el president del Gremi de Flequers i Pastissers de Terrassa i Comarca, Josep Maria Carné. La trobada ha tingut lloc a la seu d'alcaldia i també hi ha estat present el tinent d'alcalde d'Innovació i Projecció de la ciutat, Amadeu Aguado. Durant la reunió s'han tractat diversos temes d'interès per als associats i associades del gremi. La CECOT va organitzar ahir a la seva seu una sessió informativa per a transportistes. El motiu és el descontent que ha generat l'entrada en vigor d'una nova normativa d'inspeccions tècniques a la carretera per la correcta subjecció de la càrrega dins dels camions. Per donar resposta als dubtes generats, hi van assistir ponents experts en la matèria. Algunes associacions de transportistes, com FENADISMER, ja van considerar en el seu moment abusius els continguts d'aquesta nova normativa i han recomanat als seus afiliats cursos de formació, com aquest de CECOT,
per evitar sancions a la carretera i fins i tot immobilitzacions del vehicle. Por la Escuela Nacional de la Guardia Civil para formar a sus técnicos. Y sus técnicos que es en materia logística y experto en la norma UNE 12.195, de lo que es la norma y que al poco de lo que ens afecta de una exposició. Els alumnes de l'Escola Pia de Terrassa s'han apropat a la realitat dels refugiats amb un projecte que han dut a terme durant tot el curs escolar. Una iniciativa que han treballat a classe amb tallers i xerrades i que avui han donat a conèixer als responsables polítics de la ciutat. L'Escola Pia de Terrassa ha impulsat durant tot aquest curs escolar una campanya per implicar tota la seva comunitat en l'ajuda als refugiats i mostrar així el seu compromís amb el canvi social. Aquest dimecres, els delegats de totes les classes, excepte els de batxillerat, han anat a l'Ajuntament a explicar aquest projecte amb el lema Cap frontera, cap barrera. Els han rebut l'alcalde de Terrassa, Alfredo Vega, i el regidor de Solidaritat i Cooperació Internacional, Adrián Sánchez. En l'acte hi han participat prop d'un centenar d'alumnes. En representació del grup, alguns dels estudiants han donat a conèixer alguns detalls d'aquest projecte educatiu en col·laboració amb l'ONG Open Cultural Center. En funció de la seva edat, han participat en tallers, jocs de rol i xerrades, on han pogut escoltar el testimoni en primera persona dels afectats. El que ens va sorprendre més és que el venir aquí només portava un mes i ja parlava perfectament el català, el nostre idioma. Era molt, molt impressionant com el parlava. D'aquesta manera, doncs, explicant-nos aquesta experiència que ella va viure, contrastant amb tot el que havia vist viure aquelles persones, doncs, també es va fer pensar una mica i reflexionar sobre aquestes realitats que nosaltres no les tenim molt a prop, però són certes. Per la seva part, l'alcalde ha felicitat l'escola per la tasca que han dut a terme i els ha encoratjat a seguir treballant per aconseguir un món més just. Em sembla molt important que nens com vosaltres, nens i nenes, us interessi i no sigueu indiferents a allò que passa al món. Perquè moltes vegades el que passa al món també pot passar a la nostra ciutat. Vega ha defensat que cal un esforç de tota la societat per avançar en el camí de la pau i la democràcia. Els programes intergeneracionals tenen cada vegada més presència a les escoles i als centres educatius. És una manera de connectar dues generacions aparentment molt llunyanes, però que es poden aportar moltes coses l'una a l'altra. El Col·legi Martí, per exemple, n'ha dut a terme una aquest curs, en la que els estudiants de secundària han fet de professors els usuaris del casal de gent gran de Sant Pere Nord. Aquesta tarda s'ha fet la cloenda del casal, en la que s'ha pogut veure una imatge poc habitual, la de joves entregant diplomes als grans. Els alumnes d'aquesta escola els han ensenyat durant tot el curs idiomes com l'anglès i com utilitzar, per exemple, els moderns telèfons mòbils. Val, moltes gràcies als alumnes i als usuaris del taller de mòbil del segon i el tercer. I la comunitat musulmana de Terrassa va organitzar ahir al vespre un sopar de celebració del Ramadà. Ho va fer a la sala de festes del Palacio Valentín, al carrer Huelva. La llista de convidats va ser nombrosa. Regidors, exregidors i fins i tot exalcaldes, com Pere Navarro. També van ser representants de diverses associacions i de la comunitat musulmana. El Ramadà és el més sagrat dels musulmans, durant el qual els creients no poden menjar ni beure des que surt el sol fins que es pon. L'Islam considera aquesta disciplina un mètode de purificació mitjançant el qual s'aprèn a tenir força, paciència i a conèixer un mateix. El Ramadà dura 30 dies. Aquest any va començar el passat 16 de maig i acabarà el 14 de juny. Des d'un Más Barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. A un Más Barato patrocina els esports. Després d'una temporada victoriosa, és temps per les celebracions i les rebudes institucionals. El Sant Cristòbal, flamant campió de primera catalana i nou equip de tercera, va oferir els títols aconseguits a l'Ajuntament de Terrassa.
El centre parroquial Sant Cristòbal és un clar exemple d'èxit esportiu amb una gestió molt acurada dels recursos. Així s'ha posat de manifest aquest dimarts durant la recepció institucional que l'Ajuntament ha fet al Club de Can Anglada pel triplet aconseguit aquesta temporada. Campió de Lliga del grup 2 de la primera catalana, ascens a tercera divisió i campió de Catalunya amateur. Plantilla, cos tècnic i directiva han rebut un sentit reconeixement en un any difícil econòmicament, però històric pel club parroquial. És un orgull. Un orgullo de barrio, un orgullo de ciudad, de haber llegado donde estamos y, como has dicho, con muy pocos recursos, o pasándolo mal la temporada, sobre todo los jugadores, que lo han pasado mal. Nosotros también, viéndolos cómo ellos sufrían, pero al final todo ha tenido un premio. Y el premio ha sido la tercera división, ha sido campeón de Copa Cataluña. Hay jugadores que se van, hay jugadores que se quedan y jugadores que vendrán, pero seguramente como esta plantilla no habrá otra. Agrair als meus companys, ja no només en l'aspecte esportiu, sinó en l'aspecte humà. Sense la gran pinya que som, no haguéssim aconseguit res d'això. És un aspecte, jo penso que molt important per a la nostra ciutat, que dient a més que tenim un ADN esportiu, vosaltres formeu part d'aquest ADN, i ens feu sentir molt, molt orgullosos per aquesta victòria. A més, jo penso que el futbol i l'esport en general és il·lusió, és somni, i vosaltres heu fet bo aquest somni de molta gent també al vostre barri. Comença la feina als despatxos amb la confecció d'una plantilla que patirà canvis de cara a fer una bona temporada a tercera divisió. Seguim parlant de premis. La Federació Catalana de Natació fa balanç de la temporada en una gala que aquest any s'ha fet al Born de Barcelona. Diversos atletes del Club Natació Terrassa han estat premiats, entre els quals destaca la waterpolista Sandra Domene. El Club Natació Terrassa ha rebut 7 guardons en la 17a edició de la Diada de la Natació Catalana que ha tingut lloc dilluns al BOR, Centre de Cultura i Memòria de Barcelona. Com és habitual, la Federació Catalana de Natació premia els esportistes i els clubs més destacats del 2017. La waterpolista Sandra Domene ha recollit 2 premis, la medalla extraordinària al mèrit esportiu pel subcampionat del món assolit a Budapest amb la selecció absoluta i una menció especial pel títol europeu juvenil aconseguit a Sèrbia. Aquest segon guardó també l'ha rebut Olga Descalzi. En el capítol masculí, Bernat Sanahuja ha estat distingit amb una menció especial per la medalla de plata obtinguda a l'Europeu Juvenil de Malta. En la disciplina de natació en aigües obertes, el nedador Mario Guillén ha recollit el premi com a segon classificat masculí del circuit català de travessies, mentre que Caral Velasco ha estat reconeguda com a tercera classificada femenina. Finalment, el Club Natació Terrassa ha estat premiat com a quart en el rànquing de millors clubs catalans del 2017, una classificació elaborada a partir d'un barem de puntuacions dels clubs en els campionats de Catalunya de totes les disciplines i categories. Entre els guardonats a la vetllada s'ha de destacar el reconeixement que ha rebut Mireia Belmonte pel títol mundial aconseguit a Budapest, així com el guardó a la selecció femenina absoluta de waterpolo pel subcampionat del món del passat estiu. Entre les premiades, la garenca Paula Leitón. I els parlem ara d'una nova iniciativa solidària, concretament del quart repte de la Maurina, una jornada esportiva que s'ha consolidat de manera anual. L'Associació de Veïns del Barri va portar dissabte un cop més, davant del Col·legi Maria Auxiliadora, un esdeveniment festiu i familiar. Un centenar de nens i nenes d'entre 4 i 16 anys van participar en curses de distàncies que han anat des dels 300 metres fins al quilòmetre i mig. Els requisits per participar-hi eren dur aliments, principalment llet i cereals per esmorzar. En total s'han recollit 110 quilos que s'han destinat al Banc d'Aliments al Rebost. La iniciativa també ha inclòs una exhibició a càrrec de l'Escola de Ball de la Tere Alonso, del Terrassa Esports. I l'AMPA de l'Escola Nova Electra ha celebrat aquest diumenge la tercera edició de la cursa atlètica Correm per la Pau. Des de les 10 del matí es van fer diverses sortides agrupades per categories, des de nens i nenes de P3 fins a 6è de primària. Aquest any l'escola convidada ha estat l'Antoni Ubach i Soler. Un cop acabades totes les curses, s'ha fet el lliurament de premis. Aquest? Aquest?
contents. Una marató de teatre, això és el que proposa aquest cap de setmana el Festival 7 de Teatre i que reunirà al Teatre Principal algunes de les companyies de teatre amateur de la ciutat. El preu és de només 3 euros per obra i serveix per donar valor a la tasca que fan aquestes companyies. El Teatre Principal serà els dies 15, 16 i 17 de juny l'escenari d'una marató de teatre amateur. Entre 7 companyies no professionals hi representaran 7 obres, una divendres, 3 dissabte i 3 diumenge. És la mostra 7 de teatre i participen PAM Teatre, Companyia 8, El Social, Collonaca, 34 Passes, Fàrgam i el grup de teatre dels Amics de les Arts. L'Ajuntament posa a disposició de les companyies els recursos tècnics i la sala al Teatre Principal, tota una garantia per donar la màxima projecció a les obres. Entre totes 7 representaran Per la mort de Déu, M'agrades a les fosques, Bodes de sangre, Qui té por per Virginia Woolf i El mercader de Venècia, En portada i Cancel·lada, cancel·lada. La mostra ha de servir per reforçar la relació entre les pròpies companyies i per obrir-les encara més a la ciutat. Doncs, malgrat tot, continuen i tenen anys i tenen projectes constants. Llavors això costa molt arribar al gran públic i la manera doncs, era nosaltres acostar-nos al públic, no que el públic s'acosti a nosaltres. I evidentment un espai com el Teatre Principal és un punt de referència pel públic en general. De la cena que hi ha pel teatre, de les ganes de fer-ho bé, les ganes de quedar bé, les ganes de compartir, i és veritat que el teatre no professional no dona diners, però dona moltes alegries, moltes satisfaccions, omple molt a la persona i és aquests moments que se'ns fan dir, coita, que pobre que és aquell que només té diners, no? I el teatre, en aquest sentit, ens dona això, no? L'entrada té un preu simbòlic de 3 euros per donar valor a la tasca de les companyies. Hi ha un pack per veure les 7 obres per 15 euros. Es poden comprar a la casa Soler i Palet i per internet. Amadeu Aguado ha avançat que l'Ajuntament està treballant en la creació de la marca Tot, Teatre Obert de Terrassa, per enfortir l'aposta del govern per teatre que gesta la ciutat. I avui ens acomiadem amb una exposició de pintures de Luisa Montes que fins avui s'ha pogut veure a l'Associació Alba. Per l'artista, l'art s'ha convertit en una via de lluita contra l'esclerosi múltiple. Si no han tingut l'ocasió de veure-la, els deixem amb un resum d'imatges de les seves obres. Que passin una molt bona nit. Fins demà. Chicklin' and music, gang.